vaig decidir tornar a veure'ls. Era al llit i em vaig despertar calmat. Només tinc al cap la idea de la meva pròpia mort, que s'acosta. Volen parlar amb tu. No em diguis res. T'escolto. No, res. Res essencial, res que valgui la pena. No vull. No vull saber per què ets aquí. L'avorreixo. Per què no ho diguis, això? Avorreixo tothom amb això. I tampoc no és bo, en certa manera, per ells. L'Antoine i la Caterina. Ai, potser... I potser... Es poden saber aquestes coses. O m'equivoco? No sé per què ho explico, això.